Sí, bona tarda. Un primer apunt. Ha dit el portaveu de Ciutadans que hi ha hagut indults de tots els colors. Bueno, d'Esquerra Republicana no, 87 anys de pulcritud, sense casos de corrupció. Dit això, intento fer una defensa seriosa, tot i que crec que també al fer la seva defensa ja el portaveu de Ciutadans també ha demostrat una mica que aquesta moció ve una mica autoimposada, però bueno, intento en la mesura en què pugui fer una defensa una mica seriosa. I la veritat és que hem hagut de llegir la moció diverses vegades, perquè no hem acabat d'entendre, i ara sí, però en el seu moment quan la vam llegir, no acabem d'entendre com el presumptament grup més constitucionalista d'aquest ple, amb permís del Partit Popular, vol saltar-se a la Constitució, les lleis, i no respectar el seu propi ordenament jurídic. Llargues intervencions aquí en aquest ple hem gaudit sobre l'estat de dret i resulta que l'estat de dret sí que es pot saltar si això els hi va bé per atacar a rivals ideològics o a rivals que no els hi agrada o ciutadans, no ciutadans com a partit, sinó ciutadans com a persones humanes que no els hi cauen bé o que no els hi agrada el seu projecte polític. El seu partit, aquests portaveus, sempre ens han parlat d'igualtat davant la llei i ara ens demanen que votem a favor d'una moció que reclama justament tractar diferent a uns ciutadans que d'altres a partir d'un criteri polític. Si tots som iguals davant la llei, com ens han dit tantes vegades en aquest ple, perquè ara volem saltar-nos aquesta presumpció d'innocència, que és un dret fonamental que reconeix la seva tan estimada Constitució. Ara ens saltem tot això perquè aquestes persones que s'han estat jutjant no ens agraden. Ciutadans, ara mateix, el que ens demana amb aquesta moció és que vol un tracte diferent a partir de quina ideologia tenen els acusats. Està molt bé. Això ens ho apuntem per futures mocions. Bàsicament, perquè quan ens vinguin a parlar de les meravelles de la democràcia espanyola, els hi recordarem que és una democràcia de tanta i tantíssima qualitat que els partits que més diuen defensar-la demanen als altres saltar-se les seves pròpies normes per castigar impunement i sense garanties als seus rivals polítics. M'he preparat una cita de Francesco Carneluti, que segurament el coneixeran perquè són profundos estudiosos del constitucionalisme, però que és un dels grans mestres de la ciència processal. I ell deia sempre que el procés penal és una pena en si misma. Jo afegiré que, tot i que posen aquesta coletilla de presumpció d'innocència i que és un dret fonamental, no el respecta gaire en l'actualitat. Els mitjans de comunicació no la utilitzen gaire i en aquest cas la pròpia moció amb aquest títol és més un adjectiu, presumpte, però aquest presumpte només apareix com un mer formalisme. Lluny de ser complet o de creure-s'ho, només respon a una mena d'estadi provisional. És presumpte, todavía no condenado, hasta que los condenemos y llavors, como los vamos a condenar sí o sí, perquè això ja està atado y bien atado, doncs cuando los condenemos luego ya al siguiente paso, com deia la Fina. El següent pas és que com són uns golpistes, sí o sí, i ja està, doncs després, tot i que no hi hagi sentència, els hi llencem aquest estat de dret nostre tan ben fet i tan ben preparat, els hi llencem a sobre i els hi traiem qualsevol mena de dret. Crec que aquesta setmana a Catalunya tenim la sort de poder veure el judici als presos polítics en directe. Curiosament, després de mesos i mesos i mesos de totes les televisions espanyoles repetint i parlant sobre el procés, arriba el judici i no s'emet per enlloc, no es fa en directe, s'amaga. Crec que aquí, gràcies a TV3, la televisió sectària, estem observant que ni la Fiscalia ni l'advocacia de l'Estat poden demostrar aquest suposat cop d'estat. De fet, no és que ja no ho estan ni intentant. Vull dir, si vostès miren el judici i miren l'actuació de la Fiscalia i l'advocacia, quan no s'equivoquen de papers, de noms, d'acusats o de diferents coses, perquè es veu que no han tingut mesos per preparar-se al judici, resulta que ni tan sols estan acusant o preguntant sobre cap mena de cop d'estat. Perquè hi ha un cop d'estat ha d'haver violència. I és que és així. I no ho dic jo, ho diu qualsevol llibre. Vagin a qualsevol biblioteca i busquin qualsevol llibre de ciència política i busquin cop d'estat. Per tant, aquesta acusació està caient. Ara ja tot es centra en desobediència i malversació. Per cert, això significa, i és la vergonya en si d'aquest estat de dret que vostès defensen, que hem tingut a unes persones, a unes bones persones, en una presó preventiva enorme de molts dies i molts mesos per no se sap què.
perquè ara ni tan sols se'ls acusa d'allò que els estava acusant. No cal entrar gaire en aquest tema, però penso que és rellevant dir-ho, perquè si ja els donem per condemnats, almenys que els poders de l'Estat, no sé, els acusin, demostrin per què estan condemnats. És tan ridícul tot això del cop d'estat que hi ha un detall que per mi sempre ha estat vital, que és que el govern d'aleshores, el Partit Popular, no va arribar en cap moment a proclamar cap mena d'estat d'emergència. De fet, no va proclamar cap mena de mesura al respecte. I no ho dic jo. Una de les coses bones del judici és que s'han fet públiques les actes de les reunions de seguretat secretes d'aquell moment. I resulta que quan s'estava produint aquest cop d'estat, ni tan sols es va parlar de Catalunya en les comissions de seguretat. No sé, si s'està fent un cop d'estat, hi hauria d'haver alguna mena de resposta. O és que hi ha negligència per part del Partit Popular? No consideraven en aquell moment que fos un cop d'estat i ara sí. No hi havia cap problema. És, de fet, jo crec, el cop d'estat més estrany de la història mundial. És un cop d'estat on l'estat que rep aquest cop d'estat no reacciona. De fet, diu que, parlem d'altres coses. De fet, aquells documents demostren que aquells dies van parlar sobre la valla de Melilla, amb el que no sabem on està aquest cop d'estat. Potser el que caldria, només és una suggerència, és que es deixin d'intentar guanyar mitjançant la maquinària repressiva de l'Estat el que no saben guanyar a les urnes. I potser, només potser, arriba el moment en què comencen a entendre com funciona aquesta democràcia de la que tant parlen i de la que tant diuen defensar. Però que com la seva defensa de l'estat de dret només la defensen a estones i se'ls hi va bé. Estem segurs, i ara ja ens ho han confirmat al principi de la seva defensa, que la moció és només per nervis electorals i que quan estiguin més tranquils tornaran al camí de defensar les presumpcions d'innocència, de no condemnar abans a la gent, aquesta mena de coses que tant els agrada. I, de fet, fins i tot de defensar la seva pròpia Constitució. I sobretot, i per davant de tot, com deia la Fina, i m'uneixo, esperem que quan aquests nervis s'acabin, aquests nervis electorals, tornaran a les mocions de ciutat, que crec que és el seu terreny natural i on, per exemple, aquest grup els ha votat moltíssimes a favor sense cap mena de problema ideològic. Moltes gràcies. Molt bé.